Un ascensor i unes escales mecàniques comunicaran la plaça del Virrei Amat amb el nou vestíbul de la línia 5 del metro, i dos ascensors més ens duran fins l'andana. Actualment, els 3.000 passatgers que diàriament fan servir aquesta estació han de pujar i baixar diversos trams d'escales. Hay en otros sitios que hay menos escaleras y hay escaleras mecánicas. Sin embargo, aquí llevamos mucho tiempo luchando porque las pongan y pongan un ascensor. Mira, tengo una frutería muy cerca de donde trabajo, que está muy bien, y por no venir tan cargada no compro las cosas allí. Traigo mis bolsas y entonces ya puedo, lo hago aquí, pero si no, pues me iría bien comprarlo allí porque está bien de precio. Pues mira, fer peripècies, menjar força, perquè per baixar i pujar carregada té molt que dir. Els usuaris del metro encara no han notat les obres a la línia 5. En breu, l'estació de metro de Virrei Amat tancarà un dels vestíbuls fins a la primavera de 2013. En aquest temps es remodelarà i s'ampliarà el vestíbul del passeig de Fabra i Puig, amb un nou accés totalment accessible. Es remodela completament un dels vestíbuls, el vestíbul on s'afecta, que és el del costat del carrer Pi Molist, per donar-li un poc més del doble de superfície del que té ara. Es genera un nou accés just al costat de l'ascensor fins a carrer i, per tant, es dota de molta més comoditat per l'usuari a tota l'estació. D'altra banda, també haurem d'actuar a nivell de les andanes, que també es remodelen perquè ara mateix hi ha un graó molt important entre el nivell de les andanes i dels combois quan arriben, i per tant s'actuarà a nivell de via i d'andanes per posar-los al mateix nivell i facilitar el pas per tots els usuaris. Amb les obres s'ha retirat bona part del mobiliari i arbres de la plaça del Virrei Amat, que ha quedat pràcticament tancada al pas dels vianants. Tot el material tornarà a la plaça un cop finalitzin els treballs.